Els feies nosa, Ovidi. Les medalles que et van penjar en preveure el darrer dia no eren per tu. Era a la malaltia, a qui agraïen aquells ninots de falles als seus serveis. La porca malaltia que els feia netament la feina bruta. I com somreien per dins els fills de puta. I quins elogis podrits d'hipocresia. T'ho havien negat tot, fins l'existència. Els feia por el mirall que tu els plantaves davant dels ulls, que reflectia baves estimulades pel poder, la urgència per trobar l'adequat angle del prisma que justifica les metamorfosis i els senyals indelebles de les dosis injectables d'amnèsia i de cinisme. Van claudicar i no t'ho perdonaven, i parlaven de modes i d'audiència, de gustos, de mercat, de l'experiència del mateix públic que manipulaven. Volgueren separar-te del teu poble tallant circuits, parlant de tu en pretèrit, posant entre cometes el teu mèrit d'haver lluitat per una causa noble, esgrogueint la foto, fent la història responsable concreta de la faula, negant-se a veure els versos, la paraula, volar lliures pel cel, lluny de l'escòria. No ho van entendre gens. La teva riba era el demà. Les albes que vas veure no les veuran ells mai. I el nostre deure és escampar la teva cendra viva. A tu tant se te'n fot. Tu fas vacances. Balles un vals amb la Teresa i bades mentre uns àngels sexuats li fan mamades a les tallers, que rimes garrifances. Però nosaltres, a la claveguera, patim l'estúpida brutalitat del nombre, 1000 formes de control, el cop d'escombra, el tuf pudent del ventre de la fera. Del fang estant, lluitem per la bellesa mirant de garbellar pols d'esperança i de prendre les mides a l'estança que vas recórrer amb lúcida tristesa. Parlo en plural, en l'únic acceptable, vestit amb soledats que compartides escalfen cors però no fonen vides, salven el jo del magma i de l'estable. La teva mort m'ha retornat la ràbia que creia haver perdut amb la innocència d'uns anys plens de futur, quan la prudència no ens va deixar sinó mudar de gàbia. Dic ràbia i no dic odi, perquè l'odi és terra estèril, la vida no hi germina, la ràbia, en canvi, és úter i vagina que crea l'embrió d'un altre codi. Els farem nosa, Ovidi, com paparres, com mosques colloneres. No imagines com els farem gruar, quines espines farem créixer les roses dels bandarres. Mentre no ens vulguin el càsting de la parca, tindrem la veu a punt, ben esmolada, alçant-se contra la immensa cabronada. Bon vent i barca nova. Si hi ha barca.